Hola, bon vespre. Avui ens visita la Emma Soler Gres i en David Silvestre. Moltes gràcies per acceptar el convit. I som una gran representació del jovent que ens explicarà com conscienciar de caire nacional i com aprofitar les xarxes socials per aprofundir amb la nació. Com vulgueu. A veure, fent una mica de context d'on venim, no? Per entendre què està passant ara, no? En el context sobretot de les xarxes socials, del debat de la nació, de la llengua. És important entendre que veníem d'un desert a nivell cultural, o sigui, el franquisme clar, no es produeix ni literatura, ni art, ni moltes coses en català, i després de la transició, l'inici de la democràcia, comença a sortir tot això, i comencem a tenir grups de música en català, però eren pocs, i ara estem en un moment realment, paradoxalment, tot i que a nivell, diguéssim, de percentatges de parlants sembla que baixa, tot i que els parlants absoluts sembla que no es modifica molt, tot i això estem en un moment d'expansió cultural, des de la meva visió, molt gran. És a dir, si tu vols escoltar música en català, tens de tots tipus, des de reggaeton, dembow, a coses més, jo què sé, blues, rock, de tot, tens de tot. Cosa que no passava, per exemple, amb la música dels anys 90, tot i que eren més del 50% de catalanoparlants, no hi havia tanta oferta, no hi havia tanta cultura, també perquè al final la cultura és una cosa acumulativa. Llavors amb les xarxes socials ha passat una mica el mateix. Partim de... Fa 10 anys gairebé no hi havia quasi creadors de contingut en català, també perquè el cost de crear contingut era una mica més alt, si es volia fer un vídeo i tal, per editar, doncs era més complicat. En canvi ara, com que es pot fer, només cal tenir un mòbil, que ja pots crear contingut i pots arribar a un munt de gent sense necessitar grans inversions. Llavors, podem dir que estem en un moment bastant dolç a nivell de creació de contingut en català. Jo cada cop descobreixo nous continguts, hi ha patades, de més petits i més grans, no? Evidentment no es pot competir amb el món castellanoparlant perquè té un mercat molt més ampli, però sí que és veritat que el mercat català és una cosa que jo he vist, sobretot amb el que fem jo i l'Emma, no? A nivell d'activisme polític que no estigui associat a partits, perquè el compte de Carles Puigdemont és gran i Carles Puigdemont sí que té molts seguidors, però a nivell juvenil no hi havia ningú que parlés de política sense estar directament implicat en un partit o sense fer-ho, diguéssim, des de la propaganda d'un partit. És a dir, parlem ja de, diguéssim, creació de contingut de política exclusivament. I cada cop en surten més. És a dir, jo vaig començar fent memes, hi havia molta gent que feia memes de política, però no hi havia influencers com a tal de política, que parlessin de la nació, que parlessin del conflicte nacional, sobretot perquè també, clar, és un fenomen més recent i com que, diguéssim, podríem considerar que la derrota política del 17 passa just quan estava començant aquesta expansió a nivell cultural i de xarxes socials i de creació de contingut en català i tal. Llavors, clar, jo i ella ens hem trobat molt sovint que pràcticament érem els únics que parlàvem això, de política sense estar implicats en un partit i per tant fer aquest activisme, que és una cosa difícil també perquè el que ven a xarxes socials són o contingut més xorra o més generalista, que no aboqui tant el conflicte, perquè el conflicte és una cosa que no sol agradar tant, sobretot quan estàs a xarxes socials. Hem d'entendre que la gent normalment entra a Instagram, TikTok o X per passar l'estona després de la feina, no volen veure una presentació extensa i precisa sobre el panorama polític que duri 2 hores, no. Volen coses ràpides, que els ajudin a relaxar-se i tal. Llavors, clar, parlar de coses així més conflictives, doncs no té tant de rèdit, no? Hi ha molts creadors de contingut, segur que n'hauràs vist, que fa 2 mesos tenien 1.000 seguidors i ara en tenen 20.000, però per què? Top 3 cançons de l'estiu, coses que són per tots els públics, i per tant és difícil fer el que fem nosaltres, també perquè a nivell de treure-hi rendibilitat, és això, si no estàs a un partit o en una organització, amb Òmnium o en algun lloc que et pagui diners, clar, nosaltres
no ens vindran marques Cacaulat a dir «Ei, podeu anunciar el vostre Cacaulat mentre esteu rajant de l'estat espanyol?» Evidentment que no, perquè diguéssim, les marques no es volen ficar en un conflicte. I com que nosaltres, diguéssim, del que parlem són de coses que generen conflicte, per definició, doncs clar, nosaltres vivim una mica aquesta, no paradoxa, però aquest propi conflicte, no, de crear contingut en català sense estar esperant res a canvi, a part de potser ser una figura doncs, més visible dins de l'activisme, però poc més, no? A nivell monetari doncs, no esperem gaire. Llavors, així en termes general, jo crec que aquesta és la situació general, a nivell de creació de contingut estem en un bon moment, a nivell català, però a nivell polític doncs, som pocs els que ho fem i com que no hi ha molts incentius, doncs és difícil. Però bé, per amor a l'art, no, al final? Sí, bueno, jo vull recollir una mica el que ha dit el David i primer doncs, dic la importància que és, per exemple, tenir referents com el David, perquè jo no vaig començar a fer vídeos fins que no el vaig conèixer i no vaig veure que es podien fer vídeos a les xarxes socials parlant de política, de tot el que ha dit, sense estar en un partit, una mica la nostra visió, i llavors jo vaig veure que ell ho feia i vaig dir, ostres, i em vaig animar també a fer-ho. Llavors, la importància que, per exemple, el que ha fet el David, que jo crec que és el pioner d'aquest tema a les xarxes socials, llavors això està molt bé. I recollint el que ha dit al principi, doncs les èpoques i tal, jo penso que nosaltres tenim un deure i com a joves que estem molt conscienciats amb el tema polític i amb el tema del català, com a joves, perquè jo, per exemple, parlant una mica de la meva experiència personal i pròpia, jo visc amb els meus avis i visc amb la meva mare i amb el meu germà, etc. I veig una diferència envers el català, envers a com reaccionen. Per exemple, els meus avis de seguida canvien al castellà perquè ells van néixer en una república, van créixer els primers anys de vida en una guerra, i els primers records d'infància que tenen és en una postguerra molt, molt, molt dura, i ells han viscut sempre que la seva cultura era una cultura que havia d'estar torturada, havia de ser torturada, el seu idioma era dolent, no podien parlar amb normalitat el seu idioma. Llavors, ells han crescut amb molta por però amb molta consciència, i aquesta consciència la van transmetre, per exemple, la generació dels meus pares, que jo crec que és una generació molt forta i molt potent en el sentit d'activisme polític, perquè és una generació que al veure els seus pares que van patir tant amb una postguerra tan dura, ells des de ben jovenets van créixer amb aquesta ràbia i amb aquest sentiment de lluita. Llavors, per mi és una generació molt potent que ara també a mi m'han transmès, amb els sobretaules i el parlant de política, la importància que té parlar català. Per exemple, la meva mare és una persona que, jo me'n recordo de petita que de seguida ella, Emma, parla en català, què fas? O de seguida jo des de petita vaig a manifestacions, jo tinc 23 anys, la primera manifestació que, si no recordo malament, va ser el 2012, jo tenia 10 anys. Llavors jo des de petita he viscut com aquest, que m'han transmès aquesta memòria que avui en dia sembla que se'ns hagi oblidat una mica d'on venim, i el que han patit els nostres avantpassats, el que han patit els nostres avis, el que han lluitat els nostres pares, i el que han lluitat, fins i tot si anem més enrere, generacions i generacions i generacions enrere. Llavors, jo penso que tinc una sort molt gran d'haver nascut en una família on a mi se m'ha conscienciat molt aquest tema polític, i penso que amb aquesta consciència és important, és un deure, com he dit, transmetre aquesta cultura que a mi m'han transmès, i que ara hi ha molta gent nova, també hi ha molts castellans que no tenen aquesta cultura, que també es van integrar en el seu moment o s'han integrat als fills, però que no han transmès la cultura de manera vertical, sinó de manera horitzontal. I jo penso que és important que ell com jo anem a les xarxes socials i expliquem el que a vegades se'ns oblida, aquesta memòria, tots aquests anys, que expliquem que és important mantenir el català, per exemple, no canviar-lo, perquè clar, com que no hem crescut amb aquesta por, jo per exemple, des de, no sé el teu context, però jo no va ser fins a finals de l'ESO que no me'n vaig adonar que la gent parlava en castellà en el seu dia a dia, perquè jo he crescut en un entorn molt català, estan a l'àrea metropolitana de Barcelona, estan a Sabadell, l'escola en català, la família en català, per suposat, les extraescolars, totes en català, teatre, dansa, esport,
Llavors, me'n recordo que no sé quin dia Acció pel Català ens va etiquetar en el David i a mi en un tuit, en un article on es deia que el jovent havíem deixat de parlar català de manera habitual, que ha passat d'un 57% a un 32%, si no me'n recordo malament, i jo penso, explicant-ho tots aquests factors, no, els que jo he viscut com a nena, no, de que tots els meus entorns han sigut catalans, és estrany que una persona catalana li canviïn tots aquests entorns, tots aquests factors perquè deixi d'estar amb la llengua catalana com a habitual, no? La deixi de tenir com a habitual. Llavors a mi em fa pensar que també hi ha un increment, no? L'increment de la immigració ha pujat i la immigració és perillós dir que no s'integra perquè sí que s'integra, però s'integra a l'estat que ocupa, no l'estat ocupat. No? Llavors és important aquest matís, és molt important, perquè no és que els joves de cop i volta, sobtadament, hem deixat de parlar en català, sinó que en el moment en què en una classe passem de ser 30 alumnes que parlem en català a que 15 parlen castellà i els altres 15 en català, nosaltres també, al ser un estat ocupat, també amb aquesta memòria que venim dels nostres avis, del que jo parlava ara fa un moment, tenim aquesta por inculcada, abaixem el cap i canviem de seguida al castellà. Llavors són aquestes coses petites que és important tenir-les en compte, no? Sí, no, total. Sí, per fer aquesta feina a les xarxes socials, no? I per recordar als joves d'on venim i l'important que és que recordem d'on venim. Sí, perquè també amb això que dius, no? Clar, el país ha canviat i ens pot agradar més o menys, però és el que tenim, no? I per tant és important voler-lo afrontar des de tal com és, i en aquest cas és una mica el que diu, no? Vull dir, els parlants de català en nombres absoluts hi ha més gent que parla català ara que al 1930. Què passa? Que clar, si hi ha molta més gent, no? Els percentatges ja sabem com funciona això. I la cosa, no? Relacionant-ho amb aquest tema de la memòria, que és una mica una de les meves tasques quan parlo de història en els meus vídeos, clar, hi ha molta d'aquesta gent nouvinguda no té aquesta memòria als avis perquè els seus avis simplement no havien viscut això, no? Llavors, clar, és potser podríem dir un trauma, una vivència o un llegat que nosaltres recollim, però que ja no és compartit per la majoria de població. Llavors una mica, clar, és diferent la situació ara que a inicis del 2000, clar, jo em crio amb el Super 3, no? Oferta pública, diguéssim, televisió en català i tal, però clar, ara hi ha hagut un moviment, no? Tots s'han mogut aquí el mòbil i el que ha passat és que fa 10 anys, doncs clar, tothom que agafa un mòbil i anava a YouTube, doncs tot el contingut era en castellà. I clar, ara TV3 intenta anar a remolc de tot això, no? I han fet el canal EVA i aquestes coses, però si tu mires a nivell de visualitzacions no arriben a tanta gent. Llavors, clar, d'alguna manera aquest espai que des del sector públic es podia ocupar abans, no? Com era, hi ha gent amb interès de parlar català, doncs fem una televisió pública, no? Pam, i així molta gent mira TV3. Clar, ara competir a les xarxes és molt més difícil, perquè clar, abans TV3 podia competir perquè no podia fotre una inversió molt forta, no? Per tenir els mitjans, tots els estudis, els platons, contractar el personal, tal. Clar, ara el que necessites és gent fent contingut. Requereix d'una cosa que és més creativa que no pas d'inversió inicial, no sé si m'explico, d'ànimes lliures que facin contingut, que realment connecti amb la gent, que sigui genuí. Es nota molt quan algú està fent un vídeo perquè cobra per una marca i ha de fer aquell vídeo que quan el fa perquè és una cosa que li apassiona, no? Cosa que no es veia tant abans amb la televisió, perquè tothom cobrava de la televisió perquè eren periodistes o tal i havien de treballar per allò, no? Molt bé. Però clar, ara, d'alguna manera, depèn molt més de cada individu, no? Que hi hagi, és a dir, que un nen català entri a les xarxes i es trobi una oferta de contingut en català, clar, abans o anaves al Clan, o anaves a Disney Channel o Super 3, no? I tenies el que tenies. Clar, ara tothom pot buscar el que vulgui. Problema, sempre ho troben en castellà, perquè hi ha més oferta, no? Llavors, clar, fins a arribar al moment de poder competir a nivell d'oferta, no? Si hi ha un nen que li agraden els cotxes, molt els cotxes, només hi ha gent que faci vídeos de cotxes en castellà, ja estàs venut. I fins que t'aparegui un que ho faci en català i que ho faci de la suficient qualitat, no? Perquè hi ha molta gent que fa contingut, però una cosa és fer contingut i l'altra és que sigui de qualitat, no? Perquè al final també una de les coses de les xarxes socials és que TV3 o miraves aquell programa que estan fent o no hi havia altre. En canvi aquí,
et surt un vídeo d'història de Catalunya, no t'interessa? Només fas aquest moviment i ja està, i ja et surt una altra cosa que t'interessi més. Per tant, has de competir, ja no només per l'oferta, sinó per mantenir l'atenció de la gent que t'està mirant, cosa que, clar, doncs, si competeix amb gent que cobra més diners, que té moltes més visualitzacions, etc., doncs és més complicat. Però la gent ho fa, és a dir, hi ha molta gent que crea contingut en català perquè s'estima Catalunya, perquè s'estima la llengua, i molta gent que podria arribar a més seguidors en castellà i tot això, que no renuncia perquè jo crec que també estem en un moment on el fet de que la llengua sigui més minoritària i no sigui la llengua comú és una cosa que hem d'acceptar. El català ja no és la llengua comú a Catalunya, perquè hi ha molta gent que no la sap i molta gent que no la parla, per tant la llengua comú és el castellà, ens agradi o no. Però això li ha donat cert nivell d'exclusivitat al català, que també ho fa un punt interessant des del qual lluitar. Ja no només és una llengua minoritària, hi ha molts llocs on una llengua que va sent minoritària, però és minoritària entre un grup de gent doncs, més tribal o pobre, tal. En canvi el català d'alguna manera ha guanyat prestigi amb aquesta minorització perquè, diguéssim, tant la gent que crea contingut com, diguéssim, en l'esfera social, el català és la llengua dels catalans i com que els catalans ja no són majoritaris, doncs, d'alguna manera, si tu vols entrar en el mercat català, doncs has de parlar català. Per tant, el català també és una manera de fer uns negocis molt concrets, d'estar en uns cercles concrets, que per una banda pot ser negatiu, no? Perquè no pots abarcar tothom, però per una banda també ha generat un ecosistema que genera simpaties pel fet que és un ecosistema d'alguna manera com més exclusiu. No? Jo ho veig que hi ha creadors de contingut que potser alguns no em segueixen però em donen likes. Ahir mateix, per exemple, la Juliana Canet doncs, em va tirar like a un vídeo que criticava la selecció espanyola, potser no li anirà bé que digui això en vídeo, però en canvi no em va seguir, no? I veus d'alguna manera gent que juga amb el sistema, perquè clar, si tu estàs treballant per TV3 i tal, hòstia, hi ha certes coses que no pots dir. Però ja hi ha una simpatia, al final també compartim país i vulguis o no ens anirem trobant, i tota la gent que fa contingut en català, excepte els que ho fan per cobrar, no? Perquè hi ha tota aquesta gent que feia contingut en castellà i fins que no li han ofert una plaça a TV3 cobrant uns diners no s'ha dignat a fer-ho, però tota la gent que sí que ho ha fet des del primer moment ja hi ha alguna cosa compartida que en realitat és una cosa política, no? És dir, tu has pres la decisió, tot i que els vents anaven més o menys en contra, de fer aquesta aposta pel català, tot i ser un terreny una mica més complicat, tot i ser també una mica més polític, no? El català és la llengua marcada. No, és que el català és una llengua política. Bueno, l'única llengua que ha reprimit constantment és el castellà, però, com que la minoritària és el català, doncs és la marcada. Però ja genera aquest espai, aquest ecosistema, que també ho fa interessant, trobo, i també et permet atacar nínxols que no hi havia. Jo crec que és una gran part de l'èxit meu i d'ella és que érem els primers que parlàvem del tema, per tant, omplíem un buit, no? De dir, gent independent que parla de política i parla de cultura i parla de coses del país i és que no sense pèls a la llengua, també. Exacte. Que això també és important, no? Perdona. Sí, no, vull dir que el que tu has dit, no? Que hi ha diferents creadors de continguts i això està molt bé perquè que hi hagi tanta diferència de continguts, això ens ha permès a nosaltres poder parlar de política de manera directa, de manera clara i que també això traigui, no? Perquè ara que també hi ha un auge reaccionari de les coses, no? Amb tot el que estem vivint políticament a Catalunya, està pujant. Llavors, també és interessant perquè la gent diu, ostres, per fi escoltem a persones que ataquen directament el problema que tenim a Catalunya sense tallar-se ni un pèl, que això, doncs, si te'n vas a TV3 doncs no pots fer-ho, per exemple. I acceptant que arribaràs a menys gent, o sigui, tothom ha de fer les seves mitjanes, no? Però en el moment en què nosaltres decidim parlar del conflicte nacional d'una manera com incisiva i tal, que ja perds molta gent pel camí, que entra a Instagram i fins i tot catalans, tal, o sigui, el que volen veure és, jo què sé, la jugada de Lamine Yamal o alguna cosa més així, però hòstia, que algú acaben de sortir a 6 hores de l'escola, mestres els hi han fotut la xapa sobre 1000 coses, no volen. Llavors, clar, per nosaltres també és una aposta, no?, de dir, accepto que doncs jo, va haver-hi el tema del Barça, no? que va tenir moltes victòries i em venia de gust crear contingut del Barça. Hòstia, aquells vídeos van explotar, no? Parlant de Lamine Yamal, hòstia, 200.000 visites, no? Els vaig polititzar tots una mica, no? De la meva manera, perquè jo crec que tot està relacionat, no?
però vaig veure, hòstia, clar, si jo ara em foto a fer vídeos del Barça, trauré moltes millors visites. Doncs ara he fet una sèrie de vídeos molt més incisius, que no han arribat a tanta gent, però que per mi són importants, perquè d'alguna manera, jo no crec que el mèrit sigui meu, però l'Emma abans ha dit, hòstia, gràcies al David, que és un referent tal. Clar, nosaltres d'alguna manera estem marcant una línia de dir, nosaltres renunciem a ser grans perquè volem ser lliures amb el que pensem, no? Hi ha molts creadors de contingut que pensen com nosaltres, però no ho diuen perquè o és el seu modus vivendi o no volen arriscar-se, no sé què, però el fet que nosaltres existim ja dona molta valentia a molta gent que ens precedirà, i és el que em va passar a mi també. Jo vaig començar a fer memes a xarxes socials i hi havia un compte que es deia Memes Nacionalistes Catalans i publicava contingut com molt directe i jo vaig dir, hòstia, aquest tio, quins ous, no? D'anar a l'arrel del problema tal, i és el que em va inspirar a mi, no? I al final és un dominó que si no hi ha la primera persona que decideixi tirar la primera peça, les peces es quedaran allà i mai cauran, i mai faràs, no? aquest increixendo, no? Clar, el procés va ser una cosa molt gran, clar, però si vas als inicis, doncs és una sèrie de gent molt concreta que decideix fer una sèrie de passos, les consultes a dos pobles molt concrets, tot és una bola de neu. On arribarà aquesta bola de neu que hem començat nosaltres? No ho sabem, però si volem que arribi a algun lloc és important començar-la, no? I al final una mica és el risc que hem pres, no? Ens hem tirat una mica al buit, de dir, jo ja des de fa un temps he acceptat que almenys en el curt termini això no cobraré de cap administració pública, ni faré cap programa a TV3, ni em convidarà ningú enlloc, però és el preu que pago per dir el que crec que s'ha de dir. I és una cosa que molta gent ha fet també en el món de la cultura, en el món de la política, que és gent que no se la coneix, no? Perquè això implica cert ostracisme. Jo ara, vaig començar el 2017 a crear contingut, ara tot just he arribat als 10.000 seguidors a totes les xarxes socials en les que estic, una mica més, una mica menys, però clar, són des del 2017, clar, estem parlant de 8 anys de crear contingut, mentre que clar, jo veig gent, no, que fa 2 anys comença a crear contingut i pam, fent coses. Però bueno, és picar aquesta pedra que jo crec que és important perquè nosaltres anem molt més a l'arrel de les coses i a la gent que inspirem. Clar, un vídeo de top 3 cançons més escoltades potser t'arriba a 1 milió de visites, però quanta gent inspirarà de manera profunda? Serà una curiositat, no? Com quan mires un programa xorra o mires un meme o una caiguda de gent, fa passar l'estona i arriba molta gent, però no et canvia res a nivell polític, psicològic, cultural. En canvi, el que fem nosaltres sí, perquè va a l'essència de... Fidelitza, va a l'essència del que estem vivint culturalment, políticament, del que mou en realitat la nostra societat, no? Del que fa que les plaques tectòniques de la ideologia, del pensament, del que considerem que és possible fins i tot, no? Clar, si nosaltres no hi fóssim, si no hi hagués cap jove parlant de, d'independència a Catalunya, potser seria un horitzó que desapareixeria, però si hi ha gent fent-ho, encara que siguin uns pocs milers, no? Molts cops també nosaltres, com a creadors de contingut, doncs crec que és fàcil comparar-nos amb altra gent que té molts més likes, moltes més visites, i nosaltres diem, hòstia, és que no estem arribant a gent, però hòstia, jo miro i dic, hòstia, només arribar ara de mitjana, doncs, 10.000 persones, no?, miren els meus vídeos i 1.000 likes de mitjana. Hòstia, en realitat és bastanta gent, si ho penses, no? No són tants com els 50.000 likes i tal que aconsegueix, jo què sé, un altre creador de contingut, però aquestes 1.000 persones, per fer el que nosaltres estem fent, que és intentar canviar, diguéssim, el rumb polític del país, en una manifestació necessites 500.000 persones, però per moure un moviment no. Per moure un moviment ha de ser gent concreta, molt motivada, amb moltes ganes i amb la intenció de picar pedra durant molt de temps. Jo el que he vist en aquests anys és que el més important és la consistència. I els èxits potser trigaran 10 anys o 5 o vés a saber, però l'important és fer camí. Sí, i ara també és un bon moment perquè hem viscut el procés, 2017, ha sigut 2019, moment molt crític a la política i molta gent també s'ha volgut despolititzar. Jo penso que és impossible despolititzar-te perquè vivim en una societat llavors on tot és política, però és això, hi ha molta gent que ha volgut
marxar de l'independentisme, no saber-ne res. Llavors també és important, no, que a les xarxes socials també parlem de... L'independentisme, el processisme ha fet molt de mal, però per allò que va passar no hem de deixar els nostres ideals. Els nostres ideals han de ser ferms. És important que ens mantinguem en els nostres ideals. Llavors també seguir atacant. La independència existeix molt abans del 2017 i ha d'existir molt després del processisme i s'ha de fer realitat. Llavors també jo penso que ara és un moment clau també per agafar aquest jovent que vam viure el procés, vam viure Urquinaona i ens vam sentir, com suposo que molts de vosaltres, traïts per la classe política. Llavors és important també que ens agafem entre nosaltres i dir no, nosaltres seguim lluitant pel que volem, per al nostre futur, perquè al final jo d'aquí uns anys jo no vull cotitzar a Espanya, jo vull estar al meu país, jo vull viure aquí tranquil·la i el dia de demà quan tinguis meus fills no vull que passin el que jo he hagut de passar algunes vegades, atacs catalanòfobs, a classe un dia em van pagar, o sigui, per ser catalana. Llavors jo no vull que els meus fills el dia de demà pateixin això, ni vull que els meus companys pateixin això. Llavors també és un moment clau per reactivar tota aquesta gent que vam lluitar, que ara aquestes persones estan més tristes, més decebudes, però si tenen aquesta essència i s'ha de remoure una altra vegada perquè torni a explotar. Per això la importància de fer aquest contingut. Sí, i que al final, és el que deia abans, és un salt al buit que no sabem on ens portarà, perquè a més ja no estem surfejant l'onada de quan el procés era el moviment majoritari, que tothom estava, no? Clar, ara, d'alguna manera, estem parlant d'independència i xarxes socials en el moment, podríem dir, més baix de l'onada independentista. Si obviem, evidentment, tot el franquisme i la posttransició, per dir-ho així, el preprocés, és el pitjor moment on fer-ho. Si tenia sentit parlar d'independència i tal, si volies arribar a molta gent, doncs el 2014, 15, 16, 17, fins i tot et podia fins al 19. Però ara, que governa el PSC, que tal... Però jo crec que és el moment perfecte per fer-ho, en el fons, perquè llavors, diguéssim, en la gent que podem connectar, amb la gent que ens segueix, és la gent que de veritat està posada, no? I és la gent que ens cal justament pel que dèiem abans, no? Per començar aquesta bola de neu. Si és una cosa que ha d'arribar eventualment a tornar a ser majoritari i a moure masses, ho serà perquè hi ha hagut un nucli dur. En aquest cas, jo crec que nosaltres formem part una mica d'això, que ha decidit, a totes, malgrat ara lo fàcil seria, com he dit abans, dir noms que ens agraden més de catalans, no sé què, que està bé que existeixi aquest contingut, és important que hi hagi contingut banal en català, és importantíssim, o sigui, és elemental, però no només, perquè si no causen la folclorització i, per exemple, ara hi ha unes noies que estan fent molt bona feina, que es diuen SOS Català, que fan una mica el que fem nosaltres, però molt més suau, però un entremig, entre no ser superbanals ni superpolititzades. Quan jo les vaig conèixer, que tenien 3.000 seguidors i jo 5.000, i ara elles en tenen 30.000 i jo 10.000. Són dues noies que parlen de cultura catalana, d'història de Catalunya, de mantenir el català constantment, no? I és un contingut que està al límit just de polititzar-se, que et diguin un puta Espanya, visca Catalunya lliure, hem de fer la independència ja, però no te'l diuen, no? Però d'alguna manera també ens aplanen el terreny per normalitzar el nostre discurs, no? D'alguna manera entre tots ens ajudem. Si nosaltres fem un discurs dur, radical, això els permet a elles ser una mica menys dur i quedar més moderades, i per tant arribar molta més gent, no? No, aquestes són prou chill, però si elles si no hi fóssim nosaltres, llavors elles serien les radicals, llavors la gent diria, ui, aquestes, tal. D'alguna manera entre tots ens ajudem, no crec? Llavors, crec que estem en un bon moment, sí que és un moment de transició, de dir, no sabem ben bé on anirà la cosa, però bé, picant pedra. No sé si tens alguna cosa més, jo passaria a preguntes. Sí, voldria fer una pregunta, jo tinc un fill jove de 12 anys en concret, i vull que se senti interpel·lat, però com puc interpel·lar? Jo crec que a aquesta edat, jo crec que hem de començar a la vostra edat ja esteu una mica perquè vam viure tot el procés, però com podem interpel·lar joves que també viuen a les xarxes socials? En vez de veure un TikTok en castellà, com podem convèncer amb aquest jovent
que comenci a veure continguts en català que poden semblar interessants. Com els podem incentivar? Per on han de començar? Perquè miraran tonteries, evidentment, no li puc posar res de política perquè em dirà un mort de sol. Per com començaríem? És que jo penso que hi ha molta varietat, o sigui, jo penso que buscant directament al TikTok, què li agrada al teu... Un fill li agrada tot i res. Sí, Sol passar. si li agrada algun tema en concret, jo penso que si posen això, el tema en català, és que li sortirà. Perquè ara és el que parlàvem, ara hi ha tanta varietat de contingut en català que potser no es veu tant, l'has de buscar, no et sortirà a l'algoritme directament, però jo penso que simplement, o posant-li sèries, per exemple, un Merlí, ara que té 12 anys, o un Púlsers Vermelles, o aquestes sèries, per exemple, jo penso que a la meva generació també van fer molt, perquè la sèrie de moda no era una que estava en castellà o una americana traduïda, no, era una sèrie catalana que passava a Catalunya i que et podies identificar. Púlsers Vermelles. Sí. Clar, el problema és justament d'això. Perdona, a 3CAT, per exemple, jo que tinc un cosí de més o menys aquella edat, l'altre dia vam estar buscant junts, a 3CAT vaig dir, va, que mirem programa, i vaig trobar bastants programes per aquella edat. Vull dir que també és una mica aquesta cerca. Clar, el problema d'això, i ara permeteu-me ser una mica, diguéssim, el dimoni de la conversa, és que, clar, totes aquestes sèries que van picar fora a la nostra edat, van picar fort perquè era una cosa col·lectiva, compartida, no? Tornaves a l'escola el dia següent, heu vist el programa? Hòstia, sí, que ha passat això. Clar, ara, sap greu dir-ho així, però tu li pots ficar una sèrie al 3CAT que si va a l'escola i diu us heu mirat aquella sèrie? I et diuen què és? Se sentirà sol i per tant l'últim que vol un nen fotut en una escola amb 30 altres companys és ser el marginat, és l'últim que vol qualsevol nen. I per tant, d'alguna manera tots van amb el majoritari. I molts cops, molts nens que estem parlant d'això, o nens que no, que s'integraven a l'escola, era per això, no? Tots veníem, has vist el capítol de Púlsers Vermelles? Hòstia, jo no l'he vist, doncs m'asseguraré que torni a casa a veure'l, perquè si no em quedo exclòs de la conversa. I el problema és que ara això no passa. És que tu li pots ficar contingut al teu fill, que si quan va a l'escola els altres fills miren Auronplay o jo què sé, doncs està fotut, perquè el que vol el teu fill és ser acceptat pel seu grup. I segur que t'estima molt, però li serà igual, li serà molt més igual. I en aquest sentit jo crec que com a adults podeu fer poc. És reflexió meva, en el sentit de crec que la feina és més nostra, d'aconseguir fer un contingut que li pugui interessar a ell, perquè tinc la sensació de que en tot el tema de les xarxes socials hi ha hagut un trencament intergeneracional de cultura compartida, fins i tot, no? Bola de Drac va ser un fenomen perquè tothom ho mirava. Clar, ara, coses que tothom miri... El Barça. Jo he trobat que el Barça és a l'espai on jugar. Per què? Perquè ara mateix estem en un moment on el Barça està guanyant, el Barça és molt català, tenim a Joan Laporta, que no oblidem, va entrar a unes eleccions al Parlament de Catalunya amb un partit que es deia Solidaritat per la Independència, sí, vull dir, el tio és independentista, hi ha molts jugadors de la Masia... O sigui, jo els vídeos que vaig fer del Barça no els vaig fer dient el Barça és molt guai, ha guanyat. Va ser dient, el Barça ha guanyat, per què? Perquè és un club que ara està arrelat, que té molts jugadors de la Masia, i ho feia amb una samarreta del Barça, que és la samarreta de la Senyera. O treia un clip del Marc Bernal amb el Martín dient sí, que guai és, està jugant amb el Barça, i ho deien en català. O vaig treure un clip també del pare de Lamine Yamal parlant català i era el Gerard Romero el que parlava castellà, no? I dient, hòstia, mireu com, no sé què tal. El Barça d'alguna manera jo crec que és l'element més català que tenim que generi, diguéssim, col·lectivitat, perquè la resta de coses, quants programes de TV3 generen això fora, diguéssim... En fan, no, en fan. L'únic que els miri... Però també, jo penso que ha de ser amb dues coses, vull dir... No, és importantíssim. Per això jo aquesta reflexió que he fet a l'inici, no, que jo vinc d'una família que a mi m'ha polititzat totalment. Si no fos per la meva família... Si no fos per la meva família, jo, vull dir, però perquè m'han transmès una memòria i una cultura, i també perquè, al final,
sí, la classe és un espai, no? Però també l'espai familiar és el més segur que tens, llavors també compartir coses que només mires amb la teva família també... Jo penso que ha de ser amb dues coses, però ara mateix, veient com estan les escoles, que estan a un nivell molt complicat amb el català... Sobretot a l'AMB passa, o sigui, jo crec que la feina que podeu fer és una mica la feina que feien les famílies durant el franquisme. Literalment, l'altre dia hi reflexionava. M'explicava, no?, el pare de la meva parella, que quan anaven a l'escola, no sé si vosaltres us va passar, però quan sentien algú que amb la seva família parlava català, li anava, hosti, tu també parles català? No era una cosa secreta, exclusiva, no?, com de... Crec que ara passa una cosa molt similar, El mateix, no? Ja no és perquè et fotin un tiro, sinó és per quedar exclòs socialment, que quasi que és més civilí, és pitjor, no? També depèn de la zona. També depèn de la zona, no? Evidentment, però torna a passar que d'alguna manera ja no és una cosa, diguéssim, tornem a estar en aquesta d'això d'una no acceptació a nivell social, que això canvia quan vas a la universitat, és a dir, quan a mesura que veus com la catalanó té els seus espais, clar, el que passa és que quan vas a una escola pública i entre tot doncs veus més quina és la realitat, diguéssim, a nivell general, no? Però és això, passa una mica, no? Ah, mira, aquest és l'altre català de la classe. Però això també té el seu positiu, no? De dir, a vegades, aquesta cosa de risc, també els hi va molt als joves, no? Estic fent alguna cosa que fins i tot és una mica prohibit, no? Hosti, segueixo aquest creador de contingut, que si els de la meva classe ho sabessin, hosti, potser em dirien alguna cosa. Però no, aquesta cosa d'anar als marges, jo crec que no ho popularitza, però sí que crea els perfils que ens interessen per fer el que volem fer, que jo crec que és aconseguir poder català i finalment la independència, no? Que és el fet de creure que estàs d'alguna manera com conspirant, no? Fins i tot, hosti, estic parlant català, seguint aquestes coses, i no és el que pensa la majoria de la classe, en aquest cas, no? I per això crec que és important la feina que fem, no? Perquè nosaltres permetem, d'alguna manera, doncs, que aquests discursos tinguin una modernitat, que no t'hagis de llegir Daniel Cardona per escoltar aquest tipus de coses, no? O altres entorns, que puguis tenir joves, que ho estan... Avui mateix m'ha fet molta gràcia, perquè és crec que dels primers cops que em passa, la meva cosina, que té 17 anys, crec, m'ha escrit un WhatsApp i m'ha dit: escolta, pots fer-me un vídeo dedicat als meus amics a l'Eix i tal, que et segueixen i són molt fan teus? I jo dic, què collons? No? Però m'ha fet gràcia perquè he dit, hòstia, que fort, no? En plan, estic apel·lant a joves de 17 anys. A nosaltres sols ens ha entrat un nen de 14, no? I per tant això el que vol dir és que hi ha relleu, no? Molta gent deia, no, això de la independència és una cosa... No. Justament aquesta feina que han fet les famílies, de malgrat anaves al col·le i si ara dius que ets indep, vaya pringat, aquesta feina, justament jo crec que és la feina que es pot fer, no? De dir, vale, tu, quan surtis a fora, d'acord, fes el que vulguis, però sàpigues d'on vens, sàpigues qui som. Això sí que és veritat, aquí et dono la raó, sí, que és una feina molt important. I també treure's la vergonya, no? Perquè, vull dir, ser català, què passa? O sigui, quin problema hi ha? No som ni inferiors, ni som més dolents, perquè hi ha tot això, no? El tipus de català, no? Si ets català ja ets d'una certa manera. Perdona, jo moltes vegades he sigut la catalana de la classe, no la catalana, la independentista de la classe. I jo penso que també és una feina que ha fet la meva família inconscientment, de no tenir vergonya de ser catalana. No, perdona, soc catalana, jo vaig amb una senyera, treballo en un entorn molt castellà, jo vaig amb una senyera i faig que l'entorn canviï el català per mi, i jo sé que soc segurament la pesada, la catalana i la independentista. I què? O sigui, quin problema hi ha? Llavors també, a part d'aquests referents, no, que són molt importants, també des de casa treure aquesta por, vull dir, som catalans i el problema... Sí, igual que un jueu o un negre, doncs, per molt que li diguin, ets el negre, dirà, bueno, i què, no ho puc canviar? Doncs d'alguna manera, exacte, el que hem de cultivar com a catalans, i crec que és la feina de la família, és dir, ei, això que ets és font d'orgull. Exacte. Et poden dir el que vulguin, vale, però, no, i sobretot, si expliques la història, i és una mica la feina que intento fer jo, no, de dir, mira on han arribat els catalans, no? Mira el que hem arribat a fer, és a dir, no som una tribu perduda, tal, no, hem sigut una de les nacions més fortes d'Europa. Papes de Roma, sobretot n'hi ha hagut italians, però d'altres nacionalitats n'hi ha hagut pocs més. Alemanys, fa poc va haver-hi l'argentí, el primer de Sud-amèrica,
de tota Amèrica, ara un altre americà, segon, alemanys, uns quants francesos, d'espanyols, un o dos, crec recordar, i de catalans dos també. Vull dir, el que vull dir amb això és que una mica des de l'espanyolisme el que es vol és fer que ser català sigui com un annexe d'Espanya, però una mica la feina que poden fer les famílies aquí crec que és elemental, i jo que vull tenir fills d'aquí poc és una mica l'entorn que sé que em trobaré, és dir, ei, formem part d'un llegat que val la pena, no només val la pena, sinó que et farà més fort com a persona, i tu fins i tot pots, si vols, canviar-te el castellà a la feina, és que m'és igual. Però el fet de portar aquesta càrrega, no? I que no sigui una càrrega, que sigui una cosa que et doni força, fins i tot a nivell individual, no? De dir, mira, els catalans hem aconseguit fer tot això sent catalans, no? Avui veia també un tuit, no? que parlava d'un català que va néixer a Sicília, Josep no sé què, que va acabar sent un dels generals més importants del tsar de Rússia, que és el que va conquerir Odessa i va crear, no, el d'això Odessa. Hòstia, no? Per dir-ho d'alguna manera, que sent català es pot arribar fins i tot més lluny que sent espanyol, sense necessitat de, fins i tot, de ser majoritari en una classe, no? És a dir, igual que els jueus, tal qual, o sigui, no és popular parlar dels jueus avui dia, però els jueus han demostrat que es pot ser jueu en entorns on tothom et critica, on tothom et juga en contra, i tot això mantenir poder, mantenir orgull, mantenir el teu ecosistema. Això no vol dir que no puguis relacionar amb el teu món exterior, però d'alguna manera hem d'entendre que això de ser català no només és parlar català, que també, no? Que és la columna vertebral de la nació, però el català, la cultura, tots els llibres que et pots llegir et donen molta força i et poden fer créixer moltíssim més que, no, sent part del montón. No? L'altre dia, encertadament, l'Enric Vila deia clar, el castellà ara és majoritari, però és l'idioma del montón. No? Ja no et diferencia qualitativament, vale que té els seus pros i els seus contres, no? Però sí que és veritat que això també m'ho deia mon pare l'altre dia, no? Que parlant català doncs nota que la policia mateixa el tracta amb més respecte, no? Perquè la policia associa català amb un perfil de persona que el nostre objectiu no ha de ser aquest, el nostre objectiu no ha de ser fer una èlit separada, ostracista, però hem d'entendre que és el punt del que partim ara, no? Que tot i que no ho som, que la majoria de catalans són classe treballadora, sí que hi ha un fet diferencial, que és el que hem d'aprofitar, que és el fet que ens farà poder tornar a ser majoritaris, no? De dir, vale, hi ha aquest montón que és castellano parlant i tal, no sé què vulguis, però si fem un estat català independent i tal, podem ser una nova majoria, diferent, amb més potència, amb més recursos, no? I tot el que vingui adjacent. Sí, per mi això es fa també canviant l'actitud. Jo penso que, em recreo molt amb el que he dit, però parlant de la memòria, no? Aquesta por, els catalans, o sigui, al final, els castellans, els que ocupen ara mateix, no? Tendeixen a fer més soroll, però per un tema també de tot el que s'ha viscut històricament, números, a part de números també el que s'ha viscut històricament, ells han après que han de fer molt soroll i han d'ocupar molt espai i que els catalans hem de quedar molt reduïts i abaixar-nos els pantalons. Des de petits s'ha de canviar això, s'ha de canviar i això es fa en l'educació, jo penso que el més important, la que rep a casa i llavors la que es veu a les xarxes socials, no, és que nosaltres també podem ocupar espai, nosaltres també podem ser molt grans encara que siguem menys. Per mi és molt important educar en una actitud orgullosa. Sí, total. Jo crec que és el que... Érem abans. Exacte. Abans de l'ocupació castellana, els catalans teníem aquell orgull, aquesta rebel·lia, aquest amor a la nostra llibertat. Bueno, el que fa més civilina l'ocupació és això, és el fet de que et treu al marge de possibilitats de llibertat, del que tu ets capaç de fer, arribar, i per tant l'orgull, no? L'orgull al final es construeix en base a estar satisfet per la feina que fas, i per estar satisfet per la feina que fas has de voler fer-la, has de tenir la voluntat i tal. I clar, els catalans durant molt de temps no hem tingut aquesta llibertat i per tant hem sentit que el fet de ser catalans limitava fins i tot, no? A fer moltes coses i molts catalans, els que diuen que han triomfat, ha sigut a base de renunciar gran part de la catalanitat, o sigui, començava, per exemple, el Marc Márquez, que el veia l'altre dia, no? Amb la bandera d'Espanya allà,
Bueno, perquè a Espanya li ha donat els diners que té, li ha donat l'oportunitat d'estar on està i com que ell el que volia era ser professor, el de ser català em molesta pels meus objectius, no? O la Rosalia, però al revés també, no? Pep Guardiola ha pogut arribar llunyíssim sense renunciar un mil·límetre a la seva catalanitat, no? I fins i tot els aficionats del City molts cops el reben allà al camp amb pancartes fins i tot escrites en català, no? Vull dir, però per què? Perquè és un tio que amb la seva carrera ha pogut arribar llunyíssim sense haver de renunciar a la seva catalanitat i per tant és el que l'ha omplert d'orgull de dir, hòstia, doncs segueixo amb això, no? I per tant jo crec que hem de seguir generant aquests referents també de gent que obtingui victòries, gent que faci feina, gent que faci coses sense renunciar un mil·límetre a catalanitat, perquè molta més gent darrere digui, ai, mira, aquest no ha renunciat, però jo tampoc ho faré. De fet, jo mateix, mira, parlant de les famílies, i amb això acabo, jo vaig començar, és fort dir això, però jo vaig començar fent vídeos en castellà, perquè, bueno, veia vídeos de youtubers que feien jugant a videojocs en castellà, i vaig dir, jo també vull fer-ho, i ho faré en castellà. I mon pare em va dir, per què ho fas en castellà? No, clar, perquè és que en català, clar, no hi ha tanta gent, no sé, el típic, no? Però era un nen de 12 anys, saps? Què m'has de dir? Però mon pare em va donar com desaprovament, però no em va dir massa més, no em va fer la xapa, tampoc va dir, tu faràs, seràs com la majoria del montón. I això em va ferir l'orgull, va ser com, però bueno, jo vaig dir, meu pare que no ho entén això, no? Però al cap d'un temps va venir el procés i tot, i jo mateix em vaig donar què faig amb la meva vida, no? I evidentment vaig deixar-ho de fer, però d'alguna manera també va ser aquest punt, no? Fatxenda amb mon pare de dir-me, bueno, doncs seràs un pringat més, no? Que em va donar això de dir, en sèrio? Però em va despertar la pregunta de per què ho faig en castellà, no? Hòstia, estic renunciant, en certa manera, a part d'això, i és el que, clar, jo a mi mateix vaig dir, no, jo no vull renunciar a això, que és una part de mi i tal, i a part no, hi havia aquest punt d'orgull de, doncs mira, ara demostraré que es pot fer en català. I aquí estem. Si m'heu convidat serà perquè en part ha funcionat. Quin referent teníeu abans d'animar-vos a treballar a les xarxes socials? Quin era el vostre referent per dir aquesta persona m'ha animat a engegar o a fer-ho amb més força? Teniu alguna persona, algun referent, una persona... Que creï contingut? Sí, contingut o que digueu m'ha donat força per continuar o... Jo és que el que he dit abans, el David, o sigui, jo quan el vaig conèixer jo no l'havia vist a les xarxes socials i va ser entrar a l'organització on estem, nosaltres sols, que vaig veure que feia vídeos i vaig dir molt bé, o sigui, molt bé, clar que sí, i vaig dir, si ell ho fa i el conec, per què jo no puc fer-ho, no? Però jo penso que sí, ell i la meva mare també és una gran referent, tot i que ella no fa continguts a les xarxes socials com a tal, no? Sí, per mi la meva mare és un gran referent. Està molt de moda treure la teva mare a fer vídeos, Tinc molta fe. Ojo, no... No, ella, sí, ha sigut culpa seva, no? I sí, no sé què més, perquè clar, de política no és habitual, no sé si tu tenies algun referent. No, o sigui, jo em vaig sentir tirant-me en una piscina que no sabia si estava plena o no, vas borratxo i dius, bueno, tiro perquè em ve de gust, no? Però jo, com a referent a nivell de xarxes socials, o sigui, tothom que seguia a nivell polític eren o bé polítics o gent en castellà. No hi havia ningú jove en català fent contingut sense estar lligat a alguna espècie de plataforma, que ho entenc, vull dir, si tu ets polític i cobres d'això i pots fer vídeos, de puta mare fes-ho, no? Però clar, ningú, o sigui, ja hi havia poca gent creant contingut en català, sí que hi havia alguna gent que parlava de llengua, però absolutament ningú. I jo estava esperant que aparegués algú. Llavors, els meus referents no va ser ningú perquè, o sigui, jo el que vaig fer és ocupar un buit que jo volia haver tingut. És a dir, jo com a jove deia, hòstia, vull un tio que sigui jove, que foti canya, tal, no sé què. Jo durant un temps fins i tot vaig arribar a seguir un espanyol perquè era jove i perquè feia vídeos de manera juvenil i de política i tal, que es deia Víctor Malatesta.
Això, que li diu un Wall Street Wolverine, que ara no estic gens d'acord amb res del que diu, però un tio jove que feia vídeos i vaig dir, hòstia, doncs, a veure què, al cap d'un temps ja vaig dir, bueno, aquest tio és espanyol i liberal, no m'interessa, però sí que vaig dir, hòstia, mira, aquest tio està fent coses i ho feia una mica en contra de tothom. I vaig dir, mira, doncs ho faré, però a la meva manera, que és sent català, nacionalista i tal, i revolucionari, podríem dir. Però diria que els meus referents van ser sobretot memes nacionalistes catalans, un compte de memes, que sobretot perquè anava de cara i perquè em va presentar la figura que jo crec que és la que em va animar més a fer-ho, que és aquest tio, aquest compte de memes que va arribar gairebé 10.000 seguidors en el seu dia, vull dir, va aconseguir ser força viral, fent memes sense mostrar la cara, va presentar una figura que es deia Daniel Cardona, que jo no sabia qui collons era, jo no sabia res. I llavors parla d'un tio del 1930 que era independentista, i qui collons és aquesta persona, no? I vaig investigar i vaig veure que era un tio que bàsicament feia una mica el que fem nosaltres ara, però adaptat al 1930, el que vol dir amb armes i molt més heavy, però bueno, perquè era aquella època que tothom anava amb armes, no? Però va presentar una figura que era un tio que remava contracorrent i que era un tio fort, orgullós, que el veies i deies, m'inspira. No era un friqui allà perdut en una muntanya escrivint textos raros, no, era un tio que va ser alcalde del seu poble, per tant el que vol dir és estimat socialment, almenys per l'entorn proper, que va ser la mà dreta de Francesc Macià durant molt de temps, per tant vol dir que un tio que ha rebut la confiança d'una persona que va ser el president de Catalunya, per tant podia ser friqui, però un friqui amb idees, amb empenta i que per tant que tenia valia, que era orgullós i que tot i això va apostar per una via que no li donava ni diners, no li donava popularitat social, per tant que era una via que era genuïna, que era el que ell creia, que no pensava renunciar a res, no buscava ser un polític i ocupar un d'això ni tal, sinó que el que buscava era dir el que pensava, era fer el que creia que s'havia de fer. I això a mi em va inspirar de dir, hosti, si aquest tio ho va fer en un moment on podien matar-te pel carrer, què no he de fer jo ara? I com a última persona diré el meu avi, els meus dos avis m'han inspirat molt, però sobretot el meu avi per part de mare m'ha inspirat especialment perquè va néixer a Múrcia i va venir aquí a Catalunya des de molt jovenet i es va catalanitzar des del principi, sempre ha sigut independentista, des que té ús de raó, i això vol dir que era independentista quan ser independentista era ser una minoria de friquis, no? Que vaya locos, tot i els seus orígens, i el més important per mi que em va fer dir, hòstia, que és que mon avi quan tenia 3 anys el va atropellar un tramvia i sempre ha tingut només un braç i una cama. I el tio ha escalat l'Everest, el Kilimanjaro, la Concagua, té medalles d'or en Jocs Paralímpics d'hivern, en esquí, per tant ha fet un munt de coses quan ell m'explicava, no? Des de petit, des que anava a l'escola, tots els professors li deien, tu no serviràs per res, tu tindràs una ajuda i aniràs sempre... I el tio deia, sí? I ha fet tot això que us acabo de dir. I clar, jo com a net era com, hòstia, si el meu avi, que té la meitat d'extremitats que jo, ha fet tot el que ha volgut, si jo no arribo a això, serà perquè no em dóna la gana, no perquè no pugui, per tant, és una cosa de voluntat. No? I per tant, jo sempre tinc al meu avi una mica la consciència de dir, ei, si no fas allò que creus que has de fer, és per pura incompetència teva, no perquè no tinguis les eines, no tinguis les possibilitats, no tinguis la força. Perquè al final, si la força, si vols que hi sigui, hi és. I és una de les coses que més em va animar a dir, doncs va, foto això, quan sé que no en trauré massa rèdit, almenys a curt termini, però això, són més referents fora de les xarxes socials que de dins, però bueno, amb això comencem el dominó i a veure on acaba. No us heu plantejat fer cap TikTok plegats? Perquè no heu sortit mai. No ha sorgit la idea. Però és una cosa que últimament hi estic pensant, perquè... Sí, jo primer volia com crear la meva d'això, però sí que ara és una cosa que de fet vull parlar amb el Suau, també, i també volia parlar amb tu,
és una cosa que no corre pressa, però sí que és interessant de fer, perquè al final potser hi ha molta gent que em segueix a mi i no segueix a ella, o viceversa. Sí, l'únic que també tenim com diferents tipus de contingut, o sigui, són diferents, tot i que parlem de política, no? Ell ho fa també, o sigui, jo crec que ell és moderat al meu costat, no? Perquè jo sóc una persona que a les xarxes socials sóc molt canyera, molt extrema, i m'agrada ser forta, no? Vull dir, en aquest sentit de mostrar aquesta fortalesa. Llavors jo penso que també tenim maneres de fer diferents. Tu ets més explosiva, sí, jo soc més teòric. Sí, ell també és molt racional, ell i jo... Els seguidors del David no són moderats. No. Vull dir que això tu penses tu, però jo convergim. I a més, tots complementeu. Sí. Exacte, clar, és el que anava a dir, vull dir que lo xulo és que no fem el mateix i fins i tot que... Bueno, ja era aparegut el de Maitan Podcast també. També, sí. Que aquest va aparèixer perquè no... Bueno, és igual, ja. Lo xulo és que també ens ajudem mútuament, tot i que no fem vídeos plegats, o sigui, un vídeo com a tal, jo li repenjo stories, ella a mi... O jo li dic, David, escolta, no sé com editar això. Bueno, hem fet un vídeo junts, el de nosaltres sols de sí, el de Casa Úrsula. Sí, però és això, vull dir que almenys també ens donem consells. Emma, els subtítols així no m'han acabat de fer el pes. No, i ella em va dir, doncs mira, jo he vist què tal, i ho he acabat fent, no sé si ho has vist, però ho has acabat fent? Ah, mira, o sigui, ens anem com aconsellant. Però mira, és bona idea. Bueno, anem experimentant també, clar. Vivim, clar, nosaltres no tenim assessors, no tenim un community manager que no sé què, i clar, doncs anem aprenent, hòstia, això funciona l'algoritme, això no sé què, i anem fent una mica sobre la marxa. És anar mirant a veure què ens funciona cadascú. I heu set els primers creadors que van sortir de les xarxes socials? No. Jo diria que som els primers creadors joves de parlar de política. Sí. De parlar de política i d'independència. Sí, d'independència en català, sí. Jo crec que sí que som els primers. Sí, de Catalunya sí. I de fet, a nivell de xarxes socials, des de nosaltres sols, a TikTok, som la segona joventut amb més seguidors de Catalunya. Per tant, li estem fotent canya a les xarxes, cosa que hi ha molts moviments que estan adormits. Els que menys adormits estan són Vox. L'únic que, clar, Vox, la cosa que tenen és que et fan un vídeo a Catalunya, però qui li dona like és tot Espanya. M'explico? I està subvencionat. I ja està subvencionat, i clar. Són Vox en Catalunya, no són Vox. Clar, per tant, ja reben like de tota... També. Clar, tenen molta més... És diferent, evidentment. Paguen, vull dir, per... Sí, segur. Sí. Jo us voldria felicitar per aquesta com vocació que teniu de país, no? D'aquesta tossuderia per fer que el català moli, no? Que sigui xulo. Bueno, que sigui guai. Que sigui guai, exacte. Aquest és l'objectiu, vull dir... Que sigui engrescador, dir, ostres, jo parlo català. Clar que sí, perquè mola. Però sé del cas d'uns cosins, que això em desmoralitza molt, dos cosins nascuts tots dos en el si de famílies catalanes, escoles catalanes, entorns catalans, s'han fet grans, surten a la nit, i aquests dos cosins s'acaben relacionant en castellà. I això em desmoralitza molt. I penso, per què han de passar aquestes coses? És el que deia jo, l'entorn. Al final, al viure en un país ocupat, tenim molts coloms, o sigui, jo soc molt radical en aquest aspecte, però és així, tenim molta gent que està ocupant Catalunya que és colonitzadora. No diré, o sigui, no amb la intenció de colonitzar, però és així. Però fins al punt d'incidir amb dos cosinets que han crescut, s'han relacionat en català i de grans, al sortir clar, perquè de festa amb els amics i tal, han acabat relacionant-se en castellà. Perquè els amics que comparteixen... Clar, és una cosa de majories. Per exemple... És frustrant. Sí. El que hem de fer, clar, aquí els catalans el que hem de fer és crear xarxes i crear espais de socialització en català que siguin guais. Què està passant ara? Que és un exemple d'això? Els castellers universitaris, per exemple. És un fenomen en auge, cada any els castells que estan fent els castells universitaris són millors. Per què? Perquè tenen més gent. Cada any surt una colla nova, pràcticament. Ara tenim fins i tot una colla a les Illes Balears, universitària, estigues parlant? Tots, absolutament. I els que no ho són... També parlen en català, els que no ho són. A Terrassa hi ha dues colles de castells i parlen en castellà entre ells. Bueno, en alguns sí, però és més a nivell individual. A nivell col·lectiu, tots els comunicats, almenys la colla universitària en la que estic jo, però la llengua comuna és el català. Sí que hi ha gent que parla castellà entre ella, però la llengua comuna, a diferència d'altres espais, és sempre el català. Saben què és el català, diguem.
Sí. Està més clar. És que és la importància de crear... O sigui, jo el dia de demà, jo els meus fills m'asseguraré que vagin en entorns catalans, com ha fet la meva família amb mi. Jo, per exemple, des de petita he estat en un teatre de barri, tot català, i el teatre, vull dir, està... En aquest teatre, l'entorn del jovent que hi ha ara ja comencen a parlar-se en castellà entre ells. Jo no ho he vist, això, Jo ho he sentit. I adults que m'ho han dit, mira, ja parlen castellà tot un grupet. És a dir, és com... Però perquè els pares també parlen castellà. Que jo he dirigit una obra de teatre just en aquell teatre i els pares de les joventuts ja són ells parlen en castellà. I a mi parlaven en català i ells saben que sóc independentista, però ells, entre ells parlen en castellà. Jo que la llengua materna és molt important i s'ha de respectar, evidentment, però vull dir, en entorns que col·lectivament tots són en català, com a l'escola, perquè a l'escola es parla català a les aules i al pati castellà. És això. Però és això, ens hem d'assegurar de crear entorns únicament catalans i pot semblar molt racista, però jo no parlo de color, no parlo d'origen. No, clar, parlem de lingüística i de cultura actual. Hem de crear entorns que siguin únicament per catalans, entenem? Jo, per exemple, soc de Terrassa i el meu fill el porto a una escola a Sant Cugat del Vallès, justament perquè sé que allà doncs, tothom parla català. Exacte. En canvi, a Terrassa em feia el pes i no m'aniries aquest. I allà és el pidatxant. Sí, és que s'ha de fer això i és un sacrifici. I tant de bo poguéssim anar a l'escola del costat, però jo, per exemple, hi ha espais que ja no hi he anat perquè són espais castellans. Jo em vaig apuntar en un gimnàs, tot era castellà i vaig dir he de buscar un altre, encara que sigui a Barcelona. La nostra feina és anar creant espais i que siguin guais, perquè si tu crees sobretot els joves, clar, el que volen, hem de pensar, és molt radical dir-ho així, però és la pura realitat. O sigui, estàs jove, el que vols és sortir a festa, lligar, passar-t'ho bé, i per tant, tot el que sigui coses que et dificultin això, no? En sèrio vas aquí, que pringat ets? Amb això ja lligues menys, no ho vols. I per tant s'han de crear espais de socialització en català que molin. Els castells és un d'aquests espais perquè, joder, fas una cosa superguapa com és una estructura humana geomètrica espectacular, un munt de gent, hi ha aquesta cosa també de competició entre colles, de va, vinga, qui ho fa millor, no? Jo conec molta gent dels entorns, diguéssim, directius dels castells universitaris, es mouen molts diners, Ara estem parlant que la colla més forta a nivell universitari mou potser uns 40.000 euros anuals. 40.000 euros. I això vol dir organitzar sortides, festes, activitats i tal, i són coses que molen. I hi ha molta gent que ve a castells, per què? Perquè els hi han dit, ei, això em mola. I hi ha festa i... I molta gent, jo per exemple, vaig entrar... Sí, hi ha molta gent, hi ha dos tipus de persones. Hi ha la minoria de gent que entra per al tema cultural, Catalunya, tal, no sé què, que és la gent important, no? Sí que hi ha colles que més i que menys, hi ha colles que... La colla més forta que hi ha ara, per exemple, recull molta gent que ja fa castells tota la vida i que van tots a la mateixa colla perquè saben que són els que en saben i et fan els millors castells de tots. Però en canvi hi ha altres, com la que estic jo, que jo vaig entrar per fer cultura catalana, no? Ja que ho fan a la universitat, i vaig dir, hòstia, però sí, això és un entorn superguai, amb un munt de gent, un espai de socialització, que surt de festa i tal. Però la majoria de gent no és com jo, la majoria de gent li han dit, ei, coneixeràs molta gent i t'ho passaràs molt bé. Doncs és això el que volem. I entres en un entorn català, entres en un entorn que fas cultura catalana, que quan surts de festa te'n vas amb altres colles de gent catalana, no? Al final, jo, per exemple, he construït una xarxa d'amics que és preciós, perquè tinc valencians, mallorquins, gent de Lleida, de la Catalunya vella, de la meva zona, i per tant això vol dir que aquest estiu ens anirem una setmana a casa de Mallorca i al final el que estem fent és xarxa dels països catalans, a través de la cultura i a través de la festa. I hi ha un mallorquí d'aquest grup que fins i tot vota Vox, no? I dius, hòstia, tal, però és igual, perquè ja estem fent un punt d'unió que ens ha unit la cultura catalana, la llengua catalana i entorns de socialització entre els països catalans. Ja pot votar Vox, que ell ja se li ha generat un marc mental on els seus amics a la universitat són valencians, principatins, d'amunt i d'avall, i altres mallorquins que parlen català. Ja està, amb això la cultura no cal
a mi no em cal que aquest mallorquí ara voti Puigdemont, m'és igual, no? Aquí on s'amplia la base. La cultura, ser guai, amb això amplies més la base que no anant ei va, vinga, ajuda'ns, que som uns pobrets. I els esplais també, o sigui, poc se'n parla dels esplais i són entorns que comences des de petit, fas una colla d'amics, que ha sigut el meu cas, i que encara som amics, i ara políticament estem molt diferents. Perquè no hi ha això de les plais i caus? Sí que n'hi ha. L'únic que, clar, hi ha créixer la població però no la catalana. I llavors, en els barris, jo per exemple vaig haver de tancar un esplai en un barri de Sabadell perquè no s'apuntaven infants. Però n'hi ha d'altres que pugen i són espais que ja des de petit entens que el joc és en català i creixes i et fas gran i clar, fas les festes majors de l'esplai, els campaments, després fas festes i tot és en català. Llavors que comences des de petit amb aquesta base del joc, que vas creixent i llavors tens fills i els teus fills tornen a l'esplai i és un bucle. Llavors els esplais, per exemple, crec que són una bona eina. Sí, el teatre, per exemple, que és també el meu cas. Que fins i tot, no, jo m'he trobat moltes colles de castells, ja no parlo d'universitàries, colles de castells que són de l'AMB, que veus que la majoria de gent, d'integrants, parlen castellà entre ells. Però no passa res, perquè ells ja veuen que ells primer de tot saben que és cultura catalana i diguéssim, el gruix, la llengua comuna dins del món casteller és el català, no? I això és l'important. I els castellers de Vilafranca, que són els millors, és un torn 100% català. La vella, els joves, igual, no? I per tant, encara que hi hagi gent que, diguéssim, que parli castellà, l'important jo crec que és dir, ei, ser català mola, perquè t'ho pots passar bé, pots fer coses espectaculars, és un motiu d'orgull. El que dèiem, orgull i autoestima. Orgull i autoestima i sí. I principis. I principis. Exacte. Totalment. Aquest cas que deies tu dels teus nebots, hauries de mirar els seus pares si eren els que es canviaven al castellà a la primera de canvi, o es mantenien. Perquè clar, si els fills veuen que els pares es canvien, doncs ells es canvien. Clar, sí. Sí, perquè aquesta submissió està molt arrelada amb gent de la nostra generació, en el món, que de seguida que et diuen un mot en castellà, pum, automàticament... Sí. Bueno, clar, però perquè... A casa la baralla que tenim és aquesta. Et mataven, vull dir que... Sí, però és normal també aquesta submissió, Clar, és el que deia, no? És aquesta por de parlar català i al final és que sí, venim d'aquí, però per això no només l'educació ha de ser cap avall, sinó els meus avis m'han ensenyat molt sobre Catalunya i a estimar Catalunya i a ser independentista i jo els ensenyo a ells que se sentin orgullosos i que no tinguin por. Però és el tema del respecte me l'ha entès, perquè, per exemple... Clar, sí. És respectuós quan no t'entenen, dic, a veure si no t'entenem perfectament. L'altre dia vam tindre un pollastre a un restaurant perquè li parlava la cambrera en català. Hi ha una prova. La cambrera. I el meu pare, ets una mala educada. Dic, Mira. I dic, no, s'entenem perfectament. El maleducat és el que ve i no aprèn. Jo avui m'he anat a fer les ungles i... Sí, jo avui m'he anat a fer les ungles i és un lloc on hi ha una castellana i una ucraïnesa, bueno, i ella no parla català ni que la matis, Però jo, els primers dies que li vaig dir, tu m'entens en català? Bueno, sí. I parlen en català tota l'estona, i jo li he dit, vull color groc, i em treu gris, i jo, no, groc, i diu, no sé què color, dic, groc, tal, ensenyo, saps? I és així, la conversa ha sigut català i castellà. Li podries ensenyar això? Sí, també, no? Aquesta. I jo, o per exemple, la farmàcia, un cas d'una sud-americana, que és la farmacèutica de la farmàcia del meu barri, i jo li vaig dir, escolta, quants anys fa? Perquè també, com que has d'anar amb aquesta autoestima i amb aquest orgull, jo li vaig dir, escolta, no parles català, Dic, quants anys fa que vius aquí a Catalunya? Diu, 8. I diu, els 4 primers tal, han sigut per aprendre'l, i ara entendre'l, i ara doncs he d'aprendre a parlar. I dic, home, és que va tocant, no? I clar, em sap greu, vull dir, potser és una mica... I són així les converses, ella encara... Hola, bon dia! Però et sap greu, ja t'animes o què? Però et sap greu perquè l'Estat la defensa més a ella que tu.
Clar, exacte. És a dir, si tingués un estat darrere que fos català i tal, no et sabria greu, seria una cosa però és de dir... aquest orgull, hem de ser orgullosos, vull dir, jo soc orgullosa. Home, doncs ja va tocant que aprenguis el català, no? Portant molts anys aquí, Déu-n'hi-do. Si no, perquè una vegada em va passar, al barri hi havia un mercat. Vaig anar a la droguera del mercat i parlava en castellà. Jo li vaig parlar en català, ella em va entendre. I llavors dic, bueno, si vol millorar, o sigui, si vol aprendre a parlar el català, dic, jo estic disposada a ensenyar-li. Ai, molt bé, moltes gràcies. Clar. Però és perquè hem de fer això i moltes vegades són gent que ha nascut aquí i que no li dona la gana parlar català, vull dir que el saben, llavors... Però llavors el que és important aquí és anar amb aquest sentiment de superioritat, orgull, i dir, escolta, doncs potser hauries de parlar... Home, a mi és raro, no?, que no parlis català si has nascut aquí. Tenim un amic, ja saps qui és, Emma, que a la primera de canvi parla en castellà i és català de tota la vida. Ja, però el que fem és que també en els nostres amics també els hem de dir, escolta, no has de canviar. I és això, no? És com anar-nos ensenyant uns als altres. Bueno, sí, perquè també s'ha de crear aquesta pressió, no? Jo, per exemple, noto que quan estic amb els de nosaltres sols estic més alerta amb el tema de l'idioma, perquè dic, hòstia, com que estem en un entorn de gent que tryhard i no sé què, si jo parlo castellà quedaré com un pringat. I està bé que sigui així, no? Perquè d'alguna manera entre nosaltres ja és com, ei, no et fiquis per sota, saps? Sí, de fet, un dia vam anar amb uns quants de nosaltres sols a veure el Barça, fa poc, i un company, estàvem en un xinès i el xinès estava allà molt agobiat i el company li va demanar, sisplau, un entrepà de llom amb formatge. I el xinès, com? No ho entenc, tal. I el xinès li va dir, en castellano. I ell li va dir, no, un entrepà. I clar, vaig veure això, clar, jo sí que hagués que potser en aquest moment que ho va dir tan agressiu en castellà, jo sí que ho hagués que potser perquè... I ell, hi vaig pensar, ostres, clar que sí, no puc dir. Però vull dir que és això, que sí que en aquests espais hem creat espais de sociabilització en català que també se'ns fa com estrany si algú de nosaltres parla en castellà, llavors també aquests entorns són importants. I després molta gent no s'atreveix a parlar el català per por d'equivocar-se. Sí, per vergonya. Per mi... Em posa al principi, perquè no parlo català tota la vida. Sí, però és normal, vull dir. L'únic és que també els catalans, com que d'alguna manera per submissió apresa hem adoptat aquesta cosa de folclòrica, no només de canviar, sinó de ressaltar el fet de que no normalitzar que algú parli català, no? Ai, parles català, que bé, no? Hòstia, tal, com, uau, que heavy. Ah, bueno, tio, és com si, jo què sé, me n'anés a Anglaterra i you speak English? What the hell? No té cap mena de sentit, no? Doncs el mateix. I, de fet, ahir veia un vídeo de xarxes socials d'un argentí que deia volia parlar català tal, i em vaig posar a aprendre'l, però hi havia una sèrie de gent que em deia no, però no el parles bé, per no parlar-lo bé parla castellà. I diu, però la gent que em deia això, diu, no eren els catalans, sinó castellanoparlants de Catalunya que et diuen, no, si no hables bien el català, no habla castellano. I que, clar, home, clar, A mi passava això, jo parlava català i notaven que no, de fet encara no n'hi ha adquirit l'accent, i notava que no parlava català habitualment i aleshores el que feia era parlar en castellà. Una ràbia, jo sí català. I si tornaven en castellà, i jo en català, i si tornaven en castellà, No, sí. És que per mi això és molt més racista que no que parlar en català normal. O sigui, tu ja simplement per veure algú que li està costant parlar català ja li canvies al castellà. A mi això em tria por dir. Clar, i això és molt més racista. Llavors, a nosaltres se'ns diu racistes per parlar en català, estem equivocats. Exacte. Vull dir, és molt més racista aquests prejudicis, no? Llavors és això, és aquesta importància. Orgull, al final, orgull, catalans. Que parlem. Jo a l'escola del meu fill soc una radical.
Tu m'emano moltes més per dir, per favor. Para allà. Perquè envio cartes de direcció... I soy la radical, no, para. Pues és xulo, o sigui, si al final t'hi sents orgullós. Jo, per exemple, vaig acabar un dia al despatx del director queixant-me que rebia classes en castellà a l'Institut del Teatre. Llavors, és que és important, vull dir, has de ser la pesada, has de ser la radical, però... Bueno, algú ho ha de fer. Clar, i ho fas orgullosament. I quan ho faci tothom, llavors ja ningú li farà tant. Però que sóc jo la radical i la pesada, i es va generar un ambient molt tens a classe perquè jo els deia que jo em volia queixar a direcció perquè rebíem classes en castellà. Emma, és que ets molt radical. Jo he pagat per rebre classes en català, no en castellà. Per tant... I és això, i t'has d'inflar l'autoestima o l'ego o el que sigui, però... Però és dur. És dur, és molt dur perquè ets l'apartat i ets el diferent, però... No, és un combat diari. Sí, ser català és una lluita constant. Però ens hem de fer respectar. Però és que jo veig que en aquesta És escoltador, sí. has d'optar, si ets una mica idealista i vols un món millor, o ets ecologista, o ets... però sempre serà fàcil que toqui lluitar, no? Exacte. Nosaltres hem de tocar... Bueno, amb el tema del català, sí, els radicals som un mur de contenció, en el fons. No? Perquè si cedim nosaltres ja cedeix tot, per dir-ho d'alguna manera. No? A mi m'agradaria agrair-vos el contingut que feu, tant el l'Emma com en David. Gràcies perquè ho dieu sense filtres, encara que segurament en alguna cosa no estiguem d'acord, però al cap i a la fi és dir el que pensem, sense tabús. I en el tema d'en David, sobretot, els vídeos d'història que fas m'encanten, crec que són necessaris. De fet, a les escoles en aquest país, la història de Catalunya no es fa. S'explica a partir d'Espanya. Exactament, es fa fatal. I jo el que sé d'història de Catalunya ho he fet a la carrera i també per compte propi, si no... Sí. És Espanya i poc més. Sí, jo vaig descobrir que els catalans havíem arribat a Grècia a través d'un còmic d'una gent que en el seu dia no sé què i em va arribar a les meves mans i jo li vaig dir a mon pare, això és real? Sí, que és real. I jo. I quin còmic és? Un que es deia L'exèrcit errant, que parla dels almogàvers a Grècia contra el duc Gualter i la batalla al riu Cefis, d'aquell moment. I jo vaig dir, hòstia, els catalans fotent-nos una pallissa als francesos en inferioritat numèrica? Què? I com Catalunya era sobirana, que això no es diu mai. El Rosselló és tot el català. Sí. Bueno, és a Romania que els tenen com uns dimonis. No, Romania no sé quin país de l'est. Que el nom de català era... Sí, que no vingui els catalans. Sí, de fet vull fer un vídeo parlant del tema perquè l'altre dia mirant les estadístiques del meu compte, miro, d'on em segueix la gent? Dins d'Espanya, no? Barcelona, Terrassa, Sabadell, no sé què. Però de països, no? Espanya, en primer lloc, i en segon lloc, Romania, un 6%. De gent que mira els meus vídeos i tal, i vull investigar què passa aquí, no? Però suposo que deuen sentir alguna cosa similar, però... O deuen ser catalans que viuen a Romania? No tants, perquè sortiria més, jo què sé, França o algun altre país, no? Però... Curiós, Perquè aquí et surt el percentatge de gent que et segueix de quin país és, no el número de gent. Jo crec que és que entenen coses i es queden un rato fins que diuen ai no, això no ho entenc, i llavors passen. Però jo crec que ja s'estan un rato, fet que jo crec que els francesos i tal no els hi passa, no? Però... Això que deies dels catalans, l'home del sac, allà els catalans eren l'home del sac. És que no recordo com era. Els Balcans, per la venjança catalana. Correcte. Si no te'n vas a dormir, nen, vindran els catalans i també se t'emportaran. Sí. I mira ara. I això, el que més em toca a la moral és quan els espanyols ens diuen que Catalunya mai ha estat independent, quan és mentida. O sigui, Catalunya va ser independent amb Borrell II en 1988, o sigui, que no toquin la moral. Ha estat independent... Quan no va arribar el pacte... Sempre. El capet del... Exactament.
Hem estat tot el que hem volgut, podem tornar-ho a fer i ja està. No, sí, amb això jo vaig tenir una discussió molt forta l'altre dia, perquè jo m'encec molt ràpid i estàvem jugant a un joc amb els meus amics, uns amics que tinc que són castellans tots, però amb mi relacionen en català, entre ells en castellà. És el típic, o jo parlo català i ells en castellà, però és així, és un entorn que tinc d'amics. I estàvem jugant un joc de, amb la lletra C, havies de dir país, objecte, nom de nena, jo què sé, aquest joc, no? Marca de cotxe, i anaves posant, i clar, va sortir la C, país, i jo vaig posar Catalunya. Una discussió vam tenir per això, però al final, parlant, jo encesa, que Catalunya és un país ocupat, no sé què, sí. Però al final, mira, al final vaig guanyar, penso, sí. Però això és ser consistent i ser pesada. Només t'havies de mirar la RAE mateix, a la RAE posa que país no té per què ser un estat sobirà. Sí, totalment. País pot ser un... És ser pesat i ja està, amb els teus amics també, riure una estona, encendre's... Però després us veu acabar amics, no? Sí, és el moment del joc, no? Jo és que tinc mal perdre, soc competitiva jugant. Llavors això, sí. El parxís. En fi. El que és important és prendre acció pel català, Exactament. sense parar. Feu com aquesta gent, exactament. Acció pel català. Doncs molt bé, Ho tanquem aquí? perfecte. Perfecte. Moltes gràcies. Mira la Laia.